Si tens una prova d'avaluació que consisteix en el lliurament d'un treball en avaluació, el que has de fer és accedir a avaluació, en UA Cloud, i després fer clic en els meus controls. I dins dels meus controls, localitzar la prova que has de fer. En el meu cas vull contestar a la prova que es diu examen final. Si no estiguera activada encara perquè la prova és a les 9, per exemple, i he entrat a les 8:30, este botó no m'apareixeria, no podria pujar cap material. I veieu que hi ha dos botons. Un botó és el verd per a lliurar l'examen, però hi ha un botó que és la I, que són els detalls de l'examen, és la informació. Si faig clic, és possible que, com en este cas, tinga un adjunt, el professorat m'haurà advertit prèviament, en què estiguen les preguntes de l'examen que he de contestar per escrit, per exemple, o les instruccions per a donar el treball. Aleshores, simplement faria clic, se m'obriria un arxiu comprimit, ahí tenim, el descomprimiria, llegiria i contestaria. Per a contestar, simplement faria clic en enviar el lliurament, si estic en esta pantalla, o si estic en la pantalla anterior, des d'este botó. Elegiria el fitxer que vull enviar. Recordeu donar-li el nom al fitxer amb DNI, cognoms i nom, perquè el professor vos pugui identificar. Feu clic i envieu. Tornarà un justificant, com veieu ací, del lliurament de pràctica. Ja teniu l'examen fet.